Queda't aquí. I recorda aquest moment. I no es preocupi, papa. Algun dia aquest tapís tornarà a mans dels Lloberola. Guillem, si et decidissis a utilitzar el teu títol de dret i associar-te amb mi al bufet, jo treballaria menys. I tu et guanyaries un bon sou. És temptador, però ja saps que això de treballar no fa pas Lloberola. De quants diners estem parlant? 50.000. Aquest cop no em pot dir que no té diners, s'acaba de cobrar per la venda del tapís. Mai no et donaré aquests diners. Mai. Aquesta república serà un pas endavant. I les primeres que notarem els canvis serem nosaltres, les dones. Revelar les porqueries que li agrada fer. El que més em plau de tot això és poder anorrear una persona com vostè. Estic molt feliç. No es pot saber què pretens? Jo sóc el primogènit i el poc que s'hagi d'heretar em correspon a mi. On vas? De veritat vols que t'ho digui?